És l'any 1812. Avui, a Cádiz, les Corts proclama la primera Constitució espanyola. La tasca desenvolupada per les Corts de Cádiz va donar a la monarquia espanyola un caire social i polític diferent del que hi havia hagut durant gairebé 6 segles, tant a Castella com a Aragó. Va fomentar la convivència nacional per mitjà del diàleg i de les transaccions. Es va promulgar el dia de Sant Josep i per això se'n va dir la Pepa. Catalunya hi era representada per uns 20 diputats. Per nosaltres, Espanya és una nació de nacions. Ara el que cal és democratitzar les estructures públiques, encarrilar les ordenances jurídiques del país, enfortir la democràcia a Espanya i fer constar que les Corts són la representació del poble. Visca! Visca! Al març de 1814, mentre les forces napoleòniques vençudes s'anaven retirant cap a França, va entrar a Espanya el rei Ferran VII. Senyor, ja veieu amb quin entusiasme el rep el poble. Som el desitjat. Senyor Goya, a vostè li toca fer un retrat del nou monarca. D'aquí, de València, majestat, passarem tot seguit a Madrid, on jurareu la Constitució que van proclamar les Corts a Cádiz. Permeteu-me, senyor, unes Corts sense rei no s'entenen. Com pot ser això? Molt ben observat, molt ben observat. No juraré pas aquesta Constitució. I a més, senyors diputats, estic disposat a signar un decret que la declararà nul·la. El rei va voler tornar a l'antic règim, amb totes les prerrogatives i beneficis que això comportava per a determinades classes socials. Va reprimir els liberals i els afrancesats, no pas perquè eren persones addictes a Napoleó, sinó els ideals democràtics que va proclamar la Revolució Francesa i que va dur a tota Europa una nova manera de viure i de relacionar-se entre els pobles. Mentrestant, s'anaven independitzant les colònies d'Espanya a les Amèriques. Argentina, Colòmbia, Paraguai, Veneçuela, Xile, Uruguai, Perú, Equador, Bolívia, dirigides per Simón Bolívar i José de San Martín. Albrosi! El comandant Riego s'aixeca a favor de la Constitució i contra Ferran VII! Albrosi! Albrosi! Els últims esdeveniments m'han fet veure la realitat. Espanyols, la vostra glòria és l'única que el meu cor ambiciona. Marxem plegats, jo el primer, pel camí de la Constitució. És l'anomenat trienni liberal, que va des del 1820 al 23. El general Castaños i altres militars es van veure obligats a jurar la Constitució. Juro. Es va suprimir la Inquisició i el poble va saltar la seva seu al Pla de Palau de Barcelona. Fora la Inquisició! Fora! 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 Alliberem els seus presoners! Fora! Fora! Som lliure! Visca! Volem la Universitat de Barcelona i no a Cervera, que la tanquen! Visca! Ja no hi penjaran ningú més! Ferran VII tenia una manera una mica especial de tractar els dos bàndols oposats que hi havia al país en aquells moments. En aquestes circumstàncies és a vostra majestat a qui pertoca de conduir el carro. Exacte. I per això tinc la meva manera. Pal a la mula blanca i pal a la mula negra. Què et sembla, Calomarde? Pel que acabem de sentir, ara toca pal a la democràcia. Ferran VII va decidir demanar ajuda a la Santa Aliança Europea. El rei de França, Lluís XVIII, va enviar a Espanya, amb l'ajuda econòmica dels altres estats de l'Aliança, un gran exèrcit,
Els 100.000 fills de Sant Lluís, soldats francesos que van entrar pel riu Bidassoa, per Guipúscoa, el 7 d'abril de 1823, comandats pel duc d'Angulema. Poc després, van fer la seva entrada a Madrid. Majestat. Amunt. Espanya, s'ha acabat el liberalisme. Restituïm al tron els drets que per la força ens van prendre. A les Amèriques continuava el procés d'independentisme. A Espanya li quedava només Cuba i Puerto Rico. Comença l'anomenada dècada ominosa. Barcelona s'ha convertit en un niu de liberals. Per això cal reprimir les persones sospitoses de tenir opinions que vagin en contra del govern. Ell sí que va en contra del govern. Els de l'altra bàndola, els absolutistes, entramen alguna. Desenganyem-nos. Nosaltres som reialistes purs, apostòlics, però tampoc no ens agrada aquest rei. És hipòcrita, irresolut, deslleial, covard. El seu germà Carles Maria Isidre sí que seria un rei de debò. I l'any 1827, el nou partit, que més endavant seria el Partit Carlista, va fer la revolta dels malcontents, molt confusa en el seu desenvolupament, i que va ser reprimida amb facilitat per Ferran VII. Ara pal a la mula blanca. El rei es va posar molt malalt, va assumir el govern la seva quarta esposa, Maria Cristina de les dues Sicílies. A veure, vosaltres, els absolutistes, cap a la dreta. I els liberals cap a l'esquerra. Concedida. La reina Cristina havia concedit l'amnistia. Visca l'amnistia! Visca l'amnistia! Visca la Ciutadella! Visca la Ciutadella! Visca la Cristina! Visca la llibertat! L'any 1833 va morir Ferran VII. La seva filla gran, la infanta Isabel, només tenia 3 anys i el país es va dividir per un problema de successió. No pot ser! Segons la llei sàlica, una dona no pot ser rei d'Espanya. Que no! Senyora, mans blanques no ofenen. Una dona no pot ser rei d'Espanya. D'acord, d'acord. Però reina, per què no? Què s'ha cregut? Ben fet. Van sorgir els partidaris de la reina, de tendència liberal, i els carlins, tradicionalistes, partidaris del germà de Ferran VII, el qual van anomenar Carles V. Els dos bàndols es van estar esbatossant aferrissadament durant 7 anys. Van ser les guerres carlines, però l'any 1835 va accedir al poder el nou govern liberal de Juan Álvarez Mendizábal. Faré que les riqueses i propietats de l'Església siguin restituïdes al poble. Les idees de Mendizábal no van donar el resultat esperat. Les propietats de l'Església es van vendre per 4 rals i van enriquir uns quants privilegiats. Com veieu, van continuar les lluites entre liberals i carlins. Va destacar el general Ramon Cabrera, que era conegut pel sobrenom de Tigre del Maestrat. A la dac! El triomf és nostre! Finalment, la guerra dels 7 anys es va acabar el 1839. El general Espartero, que representava els liberals, i Maroto, que representava els carlins, van firmar la pau amb l'anomenat Abrazo de Vergara. Ara és el moment de declarar per voluntat nacional la dictadura sota el meu mandat fins que la infanta Isabel tingui l'edat d'accedir a la corona. I qui no vulgui creure, xarop de bastó! Aquest país només s'arreglarà si el fem anar dret i qui gosi protestar, xarop de bastó!
Espartero no va resoldre cap problema. A Barcelona hi va tornar a haver una important revolta. Els uns deien que el general Espartero volia firmar un tractat amb Anglaterra, que perjudicava la indústria fabril catalana. Els altres, pel refús a la crida de Quintes. El que va passar va ser que el general Espartero, amb l'actitud de Barcelona, on ell es creia que tenia els més fervorosos partidaris, es va presentar personalment a la ciutat i va actuar sense contemplacions. Des del castell de Montjuïc, les bateries d'artilleria van bombardejar horrorosament la ciutat. Fins que el 2 de desembre de 1842, Barcelona es va rendir. El bombardeig va produir un gran nombre de víctimes. En tornar a Madrid, Espartero va rebre moltes crítiques de les Corts, les va dissoldre i va convocar noves eleccions, en les quals va obtenir una minsa majoria. Es van produir revoltes a Andalusia i a Catalunya els generals Prim i Milans del Bosch es van revoltar. Cada vegada hi havia més amotinaments. El general Espartero se'n va anar a Sevilla per bombardejar-la, com ho havia fet abans a Barcelona. Però quan va saber que les tropes d'arreu d'Espanya es revoltaven i desertaven, es va trobar sol i amb la seva causa perduda. La política de les bombes no sempre reforça el poder i Espartero es va veure obligat a exiliar-se. L'any 1843 es va formar un govern moderat presidit pel general Narváez. L'època va durar gairebé 10 anys. Molt de temps, oi que sí? Doncs sí. El proper episodi ens portarà notícies fins i tot de Suïssa. La Renaixença va ser un moviment cultural. Amb ella es van recuperar els jocs florals. Es van fer tantes coses en la nostra llengua. Que bonic és ballar i contar. Balleu i... veieu el proper episodi.